Davant de casa meva hi havia una muntanya. Recordo anar-hi sovint quan era petit, donar una volta al llac d'aigua verda mentre els arbres en feien ombra, anar a buscar espàrrecs quan ja començava a fer calor i tornar amb la roba plena de la pols dels camins. Era un lloc fantàstic, on el món dels adults donava pas a la imaginació il·limitada d'un nen. Les branques es tornaven espases, els turons eren part d'una cursa d'obstacles, l'exploració movia els meus peus i em feien recórrer 1 metre més. La pau que respiraven els dies en què el vent bufava, fent dansar la herba, m'omplia els pulmons d'una alegria que no puc arribar a descriure. Però lentament, les fulles dels arbres es van tornar marrons. Les soques dels arbres vells es van començar a podrir i amb el pas dels dies les seves arrels van cedir, caient, fent sorolls sords. El llac va erosionar la terra, empassant-se tot el que trobava al seu pas. Aquelles aigües es van tornar fètides. On abans creixien prats d'herba verda i tendra, els tractors hi van plantar vinyes. Els seus colors mai van igualar la natura a la que precedien. I a poc, tot va anar canviant fins que vaig deixar de reconèixer el que tenia just davant dels meus ulls. El que veia ja no m'atreia. Vaig deixar de visitar aquella muntanya. El món havia canviat massa ràpid. O potser era jo el que finalment havia canviat.